Puja, puja al seient. Molt bé. No, ja està? Sí. Te gusta? Sí. És un dia en què nosaltres volem aprofitar per sensibilitzar a tota la ciutadania de les problemàtiques, les dificultats i els drets, sobretot, de les persones amb autisme. Nosaltres, com a entitat, pensem que els nostres fills i filles són ciutadans de ple dret i, per tant, el que volem és que estiguin inclosos en societat i participant amb igualtat com qualsevol altre nen o nena. Que tothom sàpiga que els nens amb autisme tenen molt per aprendre, tenen molt per aportar i poden fer moltíssimes coses que a vegades pensem o hi ha gent que no pensa que podrien arribar a fer. Estem parlant d'una incidència que està pujant. Ara estem parlant d'un de cada 150 nens. No? Llavors és bastant elevada. Estan arribant estudis d'Estats Units, els últims, que ens parlen d'una prevalència de 1 cada 68 nanos. Per tant, és un trastorn que està diagnosticant-se de forma creixent i creixent de forma important. Llavors, d'aquí la importància en què hi hagi tractaments, hi hagi equips professionals preparats per poder fer aquest tractament. No? Llavors, una miqueta la lluita de les famílies també és per aconseguir que aquests tractaments siguin públics. Amb els suports necessaris, aquesta vida no és tan diferent de la que pot ser de qualsevol altra família. Si tens suports per facilitar la seva comunicació, si saps com gestionar conductes complicades, si tens instruments i eines i professionals que t'acompanyen, aquesta vida no té per què ser tan diferent. Un cop han rebut la notícia, no?, del diagnòstic, els hi fa falta molt acompanyament per entendre, sobretot, què és l'autisme i per què el seu fill es comporta d'aquesta manera, no? Que veus molt l'angoixa dels pares de que no entenen per què el seu fill no el mira o no l'abraça o no mostra cap relació.